Antes tengo papeles sin permiso del trabajo y me falta un contrato de 1 año, 8 horas, para renovar. Y ahora tengo y estoy un poco feliz, de verdad. Estoy feliz. Aunque haya trabajado yo horas, no es lo mismo como que tú tengas tu seguro y estar cotizando. Cuando no tienes los papeles, pues és com que no valiéramos nada. L'Abdel té 20 anys i en fa 2 que va arribar en patera des de Tànger. La Sílvia, del Salvador, en té 34 i fa més temps que és aquí, 10 anys. Des de fa 2 setmanes que no només comparteixen feina, sinó també la tranquil·litat que els comporta la seva regularització laboral. Aconseguir un pis, un contracte de lloguer, un compte bancari, un empadronament, qualsevol pas que s'hagi de fer costa moltíssim si no tens un contracte de treball. Per això l'Ajuntament de Barcelona ha aprovat 4 nous convenis amb què, sumats a d'altres, busquen aconseguir la inserció laboral de prop de 150 persones en situació irregular, una xifra que podria ser més elevada. Si es modifica des de la llei d'estrangeria i en comptes de demanar un contracte d'1 any es demanés un contracte de 3 mesos o de 6 mesos, doncs es podria regularitzar el doble, el triple o 4 vegades més. I s'aconseguiria així que moltes persones canviessin de vida, com el Masec, que fa 11 mesos que és modista a Diomcop, la cooperativa que des del 2016 treballa per regular el sector de la venda ambulant. Hay mucha gente en la calle, costureros, hay de mecánicos, pero no tiene papeles. Si tú no tienes papeles, no puedes hacer nada. No se trata de paternalisme ni d'assistencialisme, se trata de posar eines a nivell de la societat d'acollida, donant oportunitat, almenys una oportunitat a gent que estan vivint aquí. També